som el Teo, la Sakura i jo la Briana, i avui parlarem sobre Dànae rebent la pluja d'or, de Ticià. Per entendre una obra d'art és essencial conèixer el seu context històric. El Renaixement, a 400, es va començar a desenvolupar principalment a Florència, però al llarg del segle XVI, l'etapa del 500 es va basar principalment a Roma per la gran influència dels papes. El 500 va apostar encara més per un art naturalista, imitar i analitzar la natura, donant gran importància a l'antropocentrisme i, com a tot el Renaixement, el retorn als clàssics. Pel que fa a les característiques pictòriques, deixen un segon pla la línia i es fixen la il·luminació i el color. Es van desenvolupar tècniques com l'esfumato, que permetien la creació d'atmosferes molt més realistes i la perspectiva aèria. En el cas de Dànae es tracta d'una obra del 500 tardà, però a més forma part de l'escola veneciana amb els trets únics d'aquest. A la Venècia del segle XVI va sorgir una nova manera d'entendre la pintura. Presentava una visió més sensual i colorista de l'art. La pintura de pinzellades soltes és una de les majors característiques de l'estil. S'utilitzava aquesta amb més llibertat i predominaven masses de color per sobre de línies. La maduresa d'aquest estil va succeir durant la primera dècada del segle XVI, per Giorgione. La seva aposta pel naturalisme, l'aspiració per expressar la psicologia dels seus retratats i l'ús de la llum i ombres per crear atmosferes va lligat clarament amb la manera d'emprar la pintura. L'ús de l'esfumato, el clarobscur, una ambigüitat entre camps de color, etc. I ara sí, parlem de l'autor de l'obra de Dànae, Ticià Vecellio di Gregorio. Va ser un pintor renaixentista de gran importància i un dels exponents més grans de l'escola veneciana. S'estima que va néixer entre 1488 i 1490 a Vèneto, Itàlia, i la seva mort va ser el 1576, causat per la Pesta Negra. Els seus quasi 90 anys de vida van ser ocupats en la gran majoria per la pintura. Des dels seus començaments en el món laboral de l'art, a l'estudi de Giovanni Bellini, fins a obtenir el càrrec de pintor oficial de la República de Venècia, la seva pintura va anar evolucionant i mostrant diferents formes. Però podem distingir unes característiques del pintor que queden molt marcades. Els trets que veiem presents a les obres de Ticià són els colors vius, l'ús de clarobscurs, un alt realisme i naturalisme, un anàlisi psicològic que aconsegueix impactar emocionalment a l'espectador i la presència de pinzellades visibles que aporten a l'expressivitat i dramatisme que vol ressaltar l'autor. Tal és la importància de Ticià que el seu art perdura després de la seva mort i serveix d'inspiració i influència per a altres artistes posteriors, els més destacats sent Rubens i Caravaggio de l'època del barroc. Aquesta obra Ticià va ser pintada el 1553 i és d'estil renaixentista de l'escola veneciana. Actualment es troba a Madrid, al Museu del Prado. Utilitza la tècnica pintura a l'oli, una molt utilitzada en l'escola veneciana. Mesura 1,30 x 1,80 metres. En aquesta obra trobem quatre personatges. Dànae, la dona jove nua, estirada en la nit. La criada, la dona gran vestida sent en el mateix llit que Dànae, que intenta agafar monedes d'or que cauen d'un núvol, amb una tela. El gos, estirat al costat de Dànae. Per últim, trobem la pluja d'or. En el primer que ens fixem són els colors vius que presenta l'obra, una característica molt present en l'escola veneciana. A la major part de l'obra predominen els colors càlids, com el vermell, el rosat, el groc i el daurat, però en el cel podem veure tons freds. Una altra característica present en la pintura és el gran detallisme i el treball de l'anatomia. Per demostrar això, només cal fixar l'un dels plecs del llençol i amb el cos de Dànae. El Renaixement
se'l coneix per ser el primer moviment en incorporar la perspectiva lineal des d'un punt de vista científic. Aquesta pintura també té perspectiva, una molt característica del Cinquecento, la perspectiva aèria, que ens permet distingir la distància entre les figures i fer la sfumata. Un altre factor molt característic d'aquest període és el punt de fuga, que es troba fora de l'escena. Ara ens fixarem en la llum, un element molt important en qualsevol pintura. En aquesta podem veure que prové de la pluja d'or, és a dir, no és natural. Trobem un clar obscur, característica de Ticià i del Cinquecento, que ens permet visualitzar un volum. En quant a la composició, hem de dir que és tancada, tancant l'escena, les cortines a l'esquerra i el mur de la dreta. També podem veure una clara divisió diagonal o triangular, on a la centre trobem la pluja d'or, on es connecten les mirades i els moviments. Amb això, podem dir que es trenca totalment la simetria. A Ticià, com hem dit abans, li importava molt l'expressió dels seus personatges. I en aquesta obra podem veure aquesta característica. Dànae mostra una expressió serena, però amb un somriure discret que insinua el seu anhel. La criada mostra una expressió de sorpresa, desig i anhel. És important entendre que en el Renaixement la temàtica no era tan important com la tècnica. És a dir, els temes servien com a excusa per poder mostrar les formes de l'art en si. El tema de l'obra és mitològic. Presenta una escena del mite de Dànae, la princesa que és tancada a una torre pel seu pare Crisi, que vol evitar tenir més descendents perquè reba el missatge d'un oracle que li indica que el seu net el matarà. Zeus se sentia molt atret per la jove i volia intimar amb ella. Un dia es va transformar en un núvol de tormenta, entrant a la seva torre fent ploure monedes d'or. La criada de Dànae, distreta per l'avarícia, va posar la seva atenció en les monedes i Zeus, llavors, va aconseguir pregnar a Dànae. Fruit d'aquesta trobada, va néixer l'heroi Perseu, qui, com anunciava l'oracle, va acabar amb la vida del seu avi, a Crisi.